El Cursal de Manresa acollirà aquest dissabte el darrer concert de la gira dels 25 anys dels Gossos i també l'últim en un temps indefinit. El grup manresà no se separa ni plega, però tenen la necessitat d'aturar-se, de parar, de repensar el projecte. Jo crec que no és tant un cansament, que segurament també hi ha parts del nostre ofici que potser fa uns anys les portàvem millor i ara no tant, com poden ser els horaris, per exemple, o les ganes de poder passar un cap de setmana a casa teva amb els teus. Jo crec que hi ha, per un costat hi ha això, i l'altre aquesta necessitat de repensar-nos, també per l'edat que tenim, pel moment que afrontem. El nostre últim disc es deia Zenit, perquè ja ens explicava que havíem tocat com un sostre, que no vol dir ni el sostre de l'èxit ni de triomfar, sinó d'una manera natural, estem amb una mirada molt diferent del que sentim ara amb la vida del que teníem abans. I saps què? Que els Gossos, no sabem què és estar sense els Gossos, no sabem quina experiència és. Des dels 18 anys que vam començar aquest projecte, aquest somni, aquest viatge, i ara senzillament hi ha la necessitat de veure que també què som fora del grup per seguir veient si això té sentit de seguir continuant amb aquest projecte. El concert d'aquest dissabte, però també el d'aquest divendres, perquè es fa en sessió doble, serà molt especial. Home, sabem que fa dies que arribarà aquesta data, i des de fa unes setmanes ja no era un concert més, sinó era un concert menys, cada cop que fèiem, no? I jo crec que hi ha moltes emocions per part nostra que es aniran sortint aquests dies. D'entrada ho volem celebrar i sobretot donant gràcies, i per això ho fem a Manresa, acabem aquí, perquè a casa nostra ha sigut, sempre hem sigut molt ben rebuts, molt ben cuidats, i ens devem a la nostra gent, vam començar aquí, i per tant acabar aquí ens fa molta il·lusió, i de fet el concert el plantegem com un homenatge a les nostres cançons, que són el leitmotiv, però especialment un homenatge a Manresa, perquè farem sortir els dos dies a diferents grups i personatges molt importants per Gossos de la nostra trajectòria, però també importants per aquesta ciutat, també actors que recitaran cançons nostres. Per tant, plantegem un espectacle similar al que vam fer a l'Auditori, on allà vam convidar amics d'ofici del moment actual i amics de fa temps, i això ho fem aquí amb clau manresana. Comptarà amb col·laboracions d'altres grups manresans que tocaran temes dels Gossos o actors que recitaran les seves cançons. La resta serà un repàs a la trajectòria de la banda, amb una mirada també als seus inicis acústics. El concert l'han plantejat com un homenatge a les seves cançons, però també un homenatge a Manresa. De fet, serà un doble concert final, perquè hi haurà una actuació el divendres a les 9 del vespre i una altra dissabte a la mateixa hora. En certa manera, s'ha plantejat el concert del divendres i del dissabte a l'estil del que van fer a l'Auditori, on els van acompanyar grups com Xarà, Tango, Sopa de Cabra, Els Amics de les Arts o Ramon Mirabet, però en clau manresana. Sense voler avançar cap detall dels artistes que els acompanyaran, han explicat que a l'escenari hi pujaran artistes veterans, a qui admiren des dels seus inicis, però també gent més novella. Però hi ha persones veteranes, il·lustres, que nosaltres admirem des dels inicis i que són noms molt importants per aquesta ciutat, des d'un Camp a un Casas, deixo anar aquí els cognoms, a gent més coetània i més jove com nosaltres, doncs que vam viure els nostres inicis, vam viure coses molt interessants, i molts d'ells han forjat encara un present artístic, molts d'ells encara segueixen fent música o art, i per tant és una manera de demanar-los també a ells què ha sigut per ells Gossos en aquests temps, si hi ha alguna cançó que s'identifiquen i que la puguin interpretar a la seva manera per la resta de públic. I finalment, doncs, la resta de cançons seran una mica seguint la gira dels 25 anys, el que hem estat fent, que era aquest repàs, inclús amb alguna mirada nostàlgica en els nostres inicis acústics, i tota una sèrie de sorpreses que realment fan difícil que un concert així es pugui repetir. Els Gossos fa temps que valoraven la decisió d'aturar l'activitat durant un període, a banda del cansament personal que puguin tenir perquè les prioritats van canviant amb els anys. També tenen la necessitat de repensar-se. Amb la gira dels 25 anys ja han començat a fer el procés de tornar la vista enrere, un camí que va des d'aquella primera etapa en què quatre amics feien música i la música després es va acabar convertint en el seu ofici, fins a la consolidació del grup. Després, una nova etapa amb l'entrada a la banda del cinquè component, en Santi Serratosa.